Oli tu! Sorprèn amb la cuina de l'oli. Bacallà al pil-pil. No en sap fer tothom de bacallà al pil-pil. I mira que és fàcil si posem carinyo i oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. No badeu. Necessitem bacallà fresc, 2 lloms de 250 grams, 1 litre d'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana, 3 grans d'all, un parell de bitxos secs. Pelem i tallem en làmines ben fines els grans d'all. He dit ben fines! Traiem les llavors dels bitxos. Molt bé. Sofregim els alls en una paella, amb oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. I afegim els bitxos. I quan els alls estan ben daurats, ho retirem tot. Ah, exactament. Procedim a posar el bacallà a l'oli amb la pell cara amunt. És així que el bacallà s'ha d'anar coent, però hem d'evitar que l'oli s'escalfi excessivament. No volem que el bacallà se'ns fregeixi, sinó que vagi traient la seva pròpia aigua, que en ser molt gelatinosa és el que ens permetrà aconseguir el pil-pil. Passats 7 minuts, girem el bacallà i l'acabem de coure de l'altra banda. Amb uns 3 minuts n'hi haurà prou. El retirem de la paella i deixem que la mixtura de la gelatina i l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana es refredin una mica. D'aquí ha de sortir el pil-pil. És fonamental que conservem l'oli d'oliva verge extra en bones condicions. Primera norma bàsica. Cal que tinguem el setrill en un lloc fresc i, per tant, sempre lluny del foc. Segona. Cal que tinguem l'oli ben tapat per evitar que agafi olors estranyes. I tercera i última, el millor que podem fer és conservar l'oli en l'envàs original on està ben etiquetat. Si el transvasem, els envasos han de ser de vidre o acer inoxidable i, lògicament, han d'estar sempre ben nets. Alhora, cal que evitem al màxim el contacte amb l'aire. Tornem al bacallà. Ha arribat l'hora de fer el pil-pil. Amb l'ajut d'un colador ens serà molt més fàcil. Molta atenció al moviment. Si ho fem bé, en qüestió de minuts, la gelatina que ha deixat anar el bacallà ens muntarà el pil-pil. Així ha de quedar. Serà llavors que hi afegirem la llet i el bitxo. Ho emplatarem amb una base del que vulguem, escalivada, patates confitades i el bacallà a sobre ben napat amb el pil-pil. Boníssim! Fora de sèrie, però que consti que sense un bon oli d'oliva no hi ha bon pil-pil. Oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Oli tu!